Jo avui us recomanarem tres llibres. Jo us recomano aquest del 5, que va d'un de 5 amics, o sigui, 4 amics i un gos, que van a una granja i descobreixen un castell. I jo crec que és molt interessant i que té moltes aventures. Jo us recomano el diari de Nicky, el número 12, perquè és molt xulo i va sobre petites aventures i també sobre l'amor. Jo us recomano aquest llibre del Oriol Pelacanyes, Misteri a l'Hospital. És el misteri i tracta sobre tres personatges que se l'enganxen de color.